Gràcies per ser aquí a la plaça Paeria. Per aquests motius, òbviament, no volem ser a la plaça, però reconforta al veure tots i totes els que heu volgut venir avui aquí. Solidaritat i que no se repetisca mai més, que no hi hagi tant patiment. S'ha de manifestar una miqueta el suport personal, no? Cos a cos amb totes les persones, perquè això ajuda molt. Suposo que tant a qui li ha passat com a qui té por realment de que torni a passar una cosa així. Tinc un sentiment de voler fer alguna cosa perquè això s'ature, no? I com que no tenim els mitjans per poder solucionar-ho, doncs amb la presència. Moltes gràcies.